Anem a continuar amb el WordPress i en aquest cas afegirem dues funcionalitats més. Afegirem un formulari de contactes i una galeria d'imatges. Primer de tot, ha passat un temps i m'està demanant tornar a iniciar sessió. Recordo que com havien triat una contrasenya una mica complicada, la tenia guardada aquí en un arxiu, llavors copio. Molt bé. Per afegir una galeria d'imatges o un formulari, la instal·lació base, la instal·lació core de WordPress no porta aquestes funcionalitats, per tant haurem de buscar i instal·lar plugins. Llavors anem a les extensions i tenim aquí el buscador des del qual podem, per exemple, ficar aquí form i tenim dels més comuns, són aquests dos, el Contact Form 7 i el WP Forms. Qualsevol dels dos funciona. Aquest Contact Form és més senzill i aquest WP Forms diríem que és més complet. Jo instal·laré aquest perquè pel que necessito ja em va bé que sigui senzill, perquè és més lleuger i teòricament, com tampoc sé en quin servidor ho instal·laré, doncs almenys ja m'asseguro que no és un plugin que em pugui fer perdre velocitat de servidor. Molt bé, una vegada activat, ja com podeu veure tinc aquí l'opció de contacte. Aquí tenim publicitat, puc descartar i ja em ve un formulari d'exemple. I aquí molt important, el codi curt. Això és el que hauré d'instal·lar a la pàgina, el que hauré d'enganxar a la pàgina perquè directament m'ho mostri. Puc editar. Com podem veure, ja tinc aquí un formulari d'exemple. Demana el teu nom, diu que és obligatori, el correu electrònic, com podeu veure puc canviar el que jo vulgui, l'assumpte, el missatge, molt bé. Aquí tinc la possibilitat d'afegir més coses. És tan senzill com afegir el que jo vulgui. Per exemple, imagina't que jo vull instal·lar una casella de verificació. Jo faig clic, això m'obre un submenú i ho puc omplir. Com en aquest cas el meu formulari és molt senzill, ho deixaré així. Òbviament, aquí teniu les preguntes freqüents per poder veure de quina manera enriquir el formulari. Jo ho deixaré així. Una vegada està, puc desar i aquí configuraré el correu, perquè com us imaginareu, quan un usuari omple el formulari s'envia automàticament un correu electrònic. Llavors aquí el que faré serà configurar les opcions del correu sobre a quina adreça s'envia, de part de qui s'envia, totes les diferents configuracions. Jo en aquest cas, clar, jo no tinc un servidor de correu. Si recordeu, això es configurava aquí, en la configuració, en general. El que passa és que en aquest cas jo no tinc un servidor de correu instal·lat en aquest servidor. Això seria si ja tinc un hosting, tinc un domini, però bueno, en aquest cas ho deixarem fet, veurem que no funciona, però tampoc passa res. I aquí tinc els missatges que li surten a l'usuari una vegada que fa clic. Quan s'envia correctament, quan no s'ha pogut enviar, si hi ha un error, etc. Molt bé, llavors una vegada que ja està fet, copio això i jo puc anar a la pàgina de contacte i puc directament afegir el codi a la secció on jo vulgui. Per exemple, això ho ficàvem aquí i si voleu a sota puc ficar el formulari de contacte. Fico això com una capçalera,
actualitzo i si ara vaig, una vegada ja està, si ara vaig a la pàgina web, la torno a carregar i aquí podem veure que tinc el nom, el correu electrònic, assumpte, el missatge i el botó d'enviar. Jo vaig omplint, doncs fico aquí Pedro Picapiedra, el correu, l'assumpte hola i missatge Caracola. Faig enviar i em surt un error perquè no tinc un servidor de correu configurat. Si jo, per exemple, esborrés un camp obligatori, per veure que funciona, em sortia veus? Un només camps té un error i en aquí ja veig que diu que aquest és obligatori. Ja veieu que és molt fàcil, no té cap misteri. Una cosa que podríem fer, m'estic fixant, com que en aquest tema tota la part de l'esquerra queda molt buida, jo podria anar aquí a opcions del tema i ficar tot en una columna i publicar. M'estava fixant, m'ha semblat així més adequat, llavors així diríem que ocupa més espai. Molt bé, ja tenim la part del formulari feta. També us recomano, si voleu instal·lar l'altre plugin, crec que és més complet, crec que fa més coses, podeu provar tranquil·lament. Ara anem a instal·lar una galeria d'imatges. Per exemple, això pot estar molt interessant, per exemple, si tu necessites fer un portfolio. Anem a l'administració, extensions, i afegirem. He estat mirant per internet i si fico la paraula clau slideshow, hi ha algun plugin, diríem, molt comuna. Aquest WordPress Gallery plugin és molt comuna, sé que funciona bé, fixeu-vos que té unes avaluacions molt positives i de molta gent i a més està molt actualitzat perquè l'última actualització va ser fa 3 dies. Llavors m'estic assegurant que és un plugin bo. Activo. I ara m'ha sortit un missatge aquí dalt que em diu Complete the Activation Now. Molt bé, doncs faig clic. M'està demanant instal·lar alguna altra història. En aquest cas, un plugin crec que és de seguretat. Com no m'interessa, faig skip. I ara sí que, com podeu veure, aquí m'ha sortit l'opció de Gallery. Molt bé. Aquí surt un tutorial. Bueno, en aquest cas no estic interessat. Per tant, anem a dir-li Add Gallery Images. I aquí jo puc afegir imatges, puc fer moltes coses. Fixeu-vos que sempre m'està oferint adquirir la part o diríem el plugin complet de pagament, però bueno, sempre que hi ha plugins que són mig de pagament, mig gratis, doncs la part de pagament tindrà més coses, però sempre hi ha una part lite, una part gratis que ja fa el que ha de fer, per tant nosaltres ja estarem tranquils. Òbviament, si tu treballes en una consultora i fas pàgines web, te pots comprar tots els plugins, no hi ha cap problema. Imagineu que volem fer una pàgina amb imatges. Llavors venim aquí, afegim una pàgina, li diem per exemple galeria d'imatges i aquí ens ha sortit un nou botó que diu Add Gallery. Podem fer clic i ara és quan podem començar. No tinc cap galeria feta. Veieu que no hi ha cap. Per tant, el que podem fer és crear-ne una de nova. Anem aquí a penjar imatges, li diem Create a New Gallery, li fiquem de nom prova, així de manera original, li dic Add Files, agafo tot el que hi ha a la meva carpeta d'imatges, que són les típiques tonteries que tinc jo, li dic Start and Load, perquè es pugin totes al servidor,
I ja estaria. Upload complete, great job. Perfecte. Ja tinc una galeria, veus? Que es diu prova, i ja la podria inserir. La puc inserir de diverses maneres. Diríem directament amb miniatures, amb un slideshow, que és una pàgina una mica més gran, o una imatge més gran, on les imatges se'n van canviant, un image browser, que és una imatge i les fletxes. Bueno, doncs anem a la bàsica, que és aquí, i li diem Insert Gallery. I com podeu veure, ja tinc aquí inserit el complement, com sigui, a la pàgina web que jo he creat. Aquí, si jo voldria, podria ficar un títol, no? Pues la nostra galeria d'imatges. En aquest cas no faré res, el que faré serà publicar, i per a poder veure la pàgina el que hauré de fer serà afegir-la al menú. Per tant, vinc aquí al menú superior, li dic afegir elements i galeria d'imatges. La tinc aquí, com podeu veure. Anem a fer clic i a veure què passa. I aquí tinc les imatges ja penjades perfectament. Faig clic, se me fa gran, puc navegar per les imatges. Tinc una funcionalitat senzilla que funciona bé i interessant, de manera ràpida i senzilla. Si jo volgués, per exemple, si jo tingués més d'una galeria, podria crear un àlbum, que un àlbum és un conjunt de galeries. Per exemple, imagineu que ets fotògraf i llavors vas fent una galeria d'imatges de retratos, una galeria d'imatges esportiva, i després pots fer, per exemple, l'àlbum de 2018, afegint-hi totes les galeries que has anat fent aquest any, jo què sé. D'una manera molt senzilla pot fer coses interessants. Que, òbviament, si tinguessis el plugin Pro, podries fer més coses? Sí. Però amb això, normalment, ja hi ha prou. Molt bé. Doncs, amb això hauríem acabat les funcionalitats més típiques o més bàsiques de WordPress i ja només quedaria posar-se a treballar. Ànim!